Jo, quan fa massa estona que noto que no m'estic divertint, que no disfruto, jo, quan fa massa estona que no m'estic divertint, que noto que no em diverteixo prou, la meva personalitat canvia. Jo em puc tornar una persona agressiva. Per exemple, vull dir, ara mateix, vull dir, ja fa massa estona que estem en aquesta entrevista i a mi això m'exaspera, és que m'excito, és que no tinc per què tolerar-ho, això, jo. Ja. Don't take your love away from me. Don't you leave my heart in misery. If you go, then I'll be blue. 'Cause breaking up is hard to do. Remember when you held me tight and you kissed me all through the night. Think of all that we've been through, and breaking up is hard to do. Una furtiva lacrima negli occhi suoi è spunto. Quella festola un attimo confondere i miei col tuo sospiro. Se palpita d'amore il tuo sospiro, cielo, si può morire, non credo, si può morire, o si morire d'amore. Molt bé, molt bé. Aplauden, senyores, aplauden. Moltes gràcies. Si recordeu aquella frase sublim que diu que en una societat que elimina la diversió, l'única diversió possible és eliminar la societat. Fantàstic. De qui és la frase? És meva. Aquesta és una frase meva. És curiós perquè al nostre país, jo que he visitat el món sencer pràcticament, no? Buscant això, el divertir-me, el nostre país és una font inesgotable de diversió, no és cert? De diferents... Per exemple, doncs, en el camp de la gastronomia és inesgotable el ventall que tens per divertir-te, no és cert? Fins jo què sé, fins a la dansa de Castellterçol, per exemple. És una font de diversió enorme. És molt agradable i la diversió que et produeix doncs, és remarcable, francament. Tampoc cal, si m'apureu, anar a Oceania, a Nova Zelanda, a buscar diversió. Jo ho faig perquè puc i perquè m'agrada, no? Però no necessàriament doncs, necessites gastar-te grans fortunes per divertir-te. Tu et pots divertir sense anar més lluny que la porta del costat de casa teva. No sé. Diria que la diversió és més que una droga, perquè una droga et pot acabar matant, però un excés de diversió és que la diversió és infinita.
si cada vegada busques superar-te a tu mateix en quant al teu grau de tolerància a la diversió, pots acabar a l'infinit i entres en una dinàmica nefasta. Pots arribar a no controlar, a descontrolar-te totalment fins al punt que sigui totalment negatiu. A mi, en realitat, l'única cosa que m'interessa és la diversió. Ja ho saps, que n'hem parlat altres vegades. A mi no em motiva ni el sexe, ni la música, ni les drogues. No, a mi jo busco la diversió en estat pur. M'entens? El nucli de la diversió. He tingut moments de la meva vida que he estat a mig centímetre d'arribar-hi. Que la gent no sap el que significa la necessitat imperiosa, vital, d'haver de sortir cada dia del món, cada dia, a buscar la diversió, a buscar aquest disfrutar. I quan arriba el punt que tu ja no domines aquesta necessitat, no? Que és aquesta necessitat que et domina tu, aleshores ja t'anules com a persona, inclús, no? És nefast, això, Old-fashioned people, they never know why. The world is changing day to day. It moves so fast and leaves them in another time. An old-fashioned dancer is dancing alone, dreaming of those music halls, and with his lady waltzing away until the dawn. And I thought I heard him say, please don't take my dreams away. Per menjar calçots no s'han de tenir manies, però sí ganes de passar-s'ho bé. El Ramon és un especialista i per això és campió del món. Per menjar un calçot, el primer que s'ha de fer abans de posar-lo al foc, de posar-li al munt de les rodaltes, perquè esclar, aquí s'ha de tallar la punta. No sé, després és qüestió d'estirar una mica i ja surt sol. I llavors arriba la millor manera, que és la millor manera és la manera de menjar-te-ho.